Jo el sistema universitari espanyol i català no el veig com un sistema extraordinàriament heterogeni. Al revés, el veig molt homogeni encara. El veig molt homogeni encara. Potser és perquè estic acostumat a veure sistemes universitaris d'altres que són molt i molt i molt més heterogenis que el nostre. Per tant, a mi la diversitat, l'heterogeneïtat no m'espanta, al revés. Incentiva i crec que és bona i que és positiva que així sigui. En quant a la crítica, hem estirat més el braç que la màniga, diguem, amb la creació de noves universitats i nous centres, l'anàlisi més seriós que jo he trobat és el que ha fet en Francesc Xavier Grau, rector de la Universitat Rovira i Virgili, i que ha fet un estudi detallat d'això, en el qual es conclou que Catalunya concretament està just una mica per sota de la mitjana del conjunt de països amb el que ens voldríem comparar si analitzem paràmetres com el nombre d'universitats per milió d'habitants, i està més per sota si analitzem paràmetres com els que tenen vinculació amb el finançament. De manera que jo crec que amb això s'ha de ser prudent. D'altra banda, sí que és veritat que tenim un sistema dispers, això és veritat. Es varen crear no perquè sí, sinó donant resposta a necessitats reals del territori. Per tant, jo crec que continuen donant un bon servei. L'altra cosa és que el poder polític a vegades pressiona per aconseguir que s'instal·lin centres universitaris en un municipi determinat, i aquestes pressions s'han d'analitzar i s'han de contrarrestar amb dades objectives per veure quin nivell de rellevància té la petició en concreta, no? Però amb això el sistema universitari purament, es troba sol. És a dir, finalment, la capacitat que té és molt limitada, i en la nostra legislació aquesta no és una responsabilitat de les universitats, sinó una responsabilitat de qui les coordines i del govern.